Algú espera la teva trucada. De Sergi Pàmies. Davant de la parada hi ha un anunci de la Telefònica que diu: "Algú espera la teva trucada." Fèlix Quixal se'l mira. Normalment no s'hi hauria fixat, però avui l'autobús triga massa i té temps per llegir-se'l unes quantes vegades. Potser sigui cert, pensa, que algú espera la seva trucada. Però qui? Des que té telèfon, recorda haver-lo fet servir ben poc. El va demanar perquè la seva mare estava malalta. Però 2 mesos més tard, quan van venir a instal·lar-lo, la dona ja era morta i enterrada. Aleshores, el Fèlix va pensar que li seria útil per conèixer l'estat de les carreteres o encarregar una pizza els dies que li fes mandra cuinar. Aviat va avorrir els ports d'alta muntanya i l'ús obligatori de cadenes. I va constatar que les pizzas, quan s'encarreguen per telèfon, arriben fredes o seques. Ha pogut seure prop de la finestra. Al seu costat, un home calb llegeix el diari. El Fèlix doblega el bitllet. Decideix que quan arribi a casa mirarà l'agenda, vejam a qui pot trucar. D'entrada, no se li acut ningú. Fa massa temps que no surt. No és soci de cap club, no canta cap coral, i amb la gent de la feina prefereix mantenir una prudent distància que l'alliberi de les excursions i dels sopars que organitzen constantment. Abans pescava, feia vida social a la vora del riu, però va haver de deixar-ho a mesura que el reuma li enverinava els ossos definitivament. Baixa de l'autobús, l'home calb l'observa com si el conegués. El Fèlix no aguanta la mirada. Llança el bitllet i camina sense girar-se fins a casa seva. Saluda el porter i recull la correspondència. 3 rebuts bancaris i un anunci de prestatgeries. Obre la porta, penja l'abric, encén el televisor, deixa el barret sobre el sofà, badalla, treu gel de la nevera, agafa un got llarg i buida l'ampolla de llimonada. S'asseu. Damunt la tauleta hi ha l'agenda. És una llibreta negra, de tapes dures. Llegeix els cognoms que comencen per la lletra A. No creu que cap d'ells esperi la seva trucada. Com a molt, podria ser que s'alegressin de sentir-lo. Gira full. Cada nou nom el desanima. D'alguns no en recorda ni l'aspecte. No s'inquieta pel fet d'haver-los oblidat, sinó per la possibilitat que els altres, al seu torn, tampoc no el recordin quan topin amb el seu nom a l'agenda. Desa la llibreta. Demà la cremaré, diu en veu alta. Per parlar amb algú, l'únic que ha de fer és recórrer la guia telefònica. Obrir-la per qualsevol pàgina i marcar el primer número que trobi. És un dels avantatges de viure a ciutat. Poder trucar algú a mitjanit sense conèixer-lo, només perquè s'anomena Mussons, Perotes, Rabadán, Gispert o Pedregosa, i després penjar, anònimament. Més d'una vegada ha pensat a despertar tot un carrer. Que l'endemà, quan es trobessin a l'escala o a la cua del forn, cada veí sospités de l'altre o comentessin indignats les bromes de mal gust. Si fins ara no ho ha fet, ha estat per mandra, però avui la idea l'atrau enormement. Podria començar per un carrer petit i anar pujant de categoria fins a despertar tota la ciutat. S'estira. Sap que li costaria car, però s'ha passat la vida estalviant sense saber per què. I aquesta podria ser l'oportunitat de rebentar-s'ho tot. Somriu. La perversitat se li estén pel cervell com un incendi forestal. Quan tothom hagués rebut la seva trucada, canviaria de ciutat, de país, molestaria vides nòrdiques i nevades, toparia amb contestadors automàtics orientals i deixaria missatges obscens que ningú no entendria. Seria fantàstic, pensa, que per casualitat telefonés a la casa real d'un país africà i provoqués el pànic entre majordoms i policies, que veurien en aquella trucada l'indici d'un possible atemptat. S'aixeca, passeja pel menjador, calculant que en 3 anys podria haver trucat a tota Europa. Entra a la cuina, posa aigua a bullir i treu de l'armari un paquet d'espaguetis.
dues cullerades de sal i un raig d'oli. Prepara la salsa de tomàquet i fregeix carn picada. Mentre para a taula, pensa per quin carrer caldria començar. Tenint en compte que arriba a casa a les 8, si dediqués 5 hores, a 40 telefonades l'hora serien 200 diàries, és a dir, 6.000 mensuals. Aboca els espaguetis al colador i es crema mentre els remena. Renega. Ha de menjar amb la mà esquerra perquè l'altra li cou com si s'hagués ferit. Es felicita per la salsa. Deixa el plat brut a la pica. Agafa una poma de la nevera i torna al menjador. Fullejant la guia, opta per organitzar-se alfabèticament. És més senzill. Els primers carrers corresponen als abats i les abadeses. Fa dues trucades, però ningú no respon. La tercera comunica. La quarta li contesta una veu de nena dient «Sí!». El Fèlix penja. Baixa el volum del televisor. Marca els números mecànicament. Primer amb el dit i després amb l'ajuda d'un llapis. Pensa que guanyaria temps si el telèfon fos de tecles en comptes de disc. Demà, decideix, trucarà a la companyia per canviar-lo. Quan el tingui instal·lat, tornarà a començar. Serà més fàcil i no creu que triguin gaire. Canvia de canal i se'n passa al tercer capítol d'una sèrie australiana. Un capellà té problemes de consciència després d'haver pecat amb la noia més jove d'un poble del desert. El Fèlix té ganes de sortir, però li fa mandra. Sap que si s'ho pensa massa, es quedarà clavat a la butaca fins l'hora de dormir-se. S'aixeca enèrgicament, com per desfer-se de la taranyina invisible que li agrumolla la sang quan és a casa. Agafa el barret, es posa a l'abric, tanca d'un cop de porta, crida l'ascensor i, mentre espera, juga amb les claus. Sona un telèfon. Triga uns segons a adonar-se que és el seu. No està acostumat a sentir-lo. Obre la porta. Corre, però abans de despenjar, s'atura. I si fos una broma? I si algú des d'una cabina recòndita a l'altra banda del planeta està esperant que agafi l'auricular per escopir-li a l'orella? Dubta. Sap que si fos així, abandonaria el seu projecte i hauria de tornar a la quotidiana depressió d'avorrir-se. Malgrat això, despenja. Lentament, com si cremés, s'acosta a l'auricular. Una veu que no reconeix pregunta «Fèlix Quixal?» «Sí, digui, sóc la Carme, em recordes?» El Fèlix afluixa el nus de la corbata, sua, es deixa caure a la butaca i amb un somriure als llavis menteix «És clar que te recordo!» Heu escoltat? Algú espera la teva trucada de Sergi Pàmies.